Sí, segur que venen a matar a tots els terrícoles. Oh, sabeu quin dia és avui? Quin dia és avui? Comença per dia i acaba per independència. Chamo, la rèplica. Mira, para. Tu, para. Pero, tío, pero es que eso es muy cutre, macho. No, un tío no ni una caña de pescar, tío, y la manguera esta. Tio, pareu ja l'aigua, home, feu el favor. Y la manguera esta que está empreñando todo el rato, ¿no? Eso no es serio, tú. Baixa de ahí, hombre. Però, tio, jo sóc un mandau. Mandau. Que pareu l'aigua! Però que ja no hi ha més pressupost, ja ho sabeu. Mira, ja per la bonica de cara. No, per Rimmer sí que n'hi ha pressupost, Que ¡Paren el calia la tia en el jefe. Un moment, si no passa res. Tu sabies lo del jefe d'ella? Sabies lo del jefe que potser estaria? no, Si tot el no passeu pressupost pel se'n mig. queda ella, saps? Sí, no, però és que això, no, perquè no hi enteneu, però això, amb quatre planos, ho toco de color. Sí, mira, i està perfecte, el Antonio Almenaba n'he fet molts, sé com van. Pero, tío, Vale, sí. A més, pero un ovni así en Valencia en un deslunado, tío, pero sí, eso no... és igual, el guió és lo de menys. Sí, A més, no. un moment, Mira el no, faro, mira el faro, digue'm el que no, vulguis. digues El que guió, té. un moment, silenci. El guió no l'he fet jo, vale? A mi em pots dir el que vulguis dels planos, que són molt correctes. ¿Vale? Pues Són que molt venga el correctes. guionista, tío, que nos explique. Pues digue tu, digues lo que hagis de dir. Jo volia fer una cosa tipo Truman Capote. Clar, lo que és. Mira, estem farts de tu, tio. I jo el primer, saps? Que sempre em poses de mort de fam i les ties no em fan ni cas pel carrer, home. Saps? Que no saps ni escriure el libreto de la teua església del barri, Va, home. no, sabi. ¿Y el cámara este qué? Míralo, siempre fen bodas, bautizos y comuniones y ahora... Mira, se n'aneu tots... Mira, aneu-se'n tots. Jo me Jo passe de vosaltres. Parlem. Parlem de què, Parle de que el pressupost. Mira, este fa de tot. Que si alguien dos, pues alguien dos que fa. Però dic que no tens que arreglar-se. Però què? Com acabo? No, això què? No podeu deixar les coses així. Això està bé. I ara què? No, ara què? Com ho acabem? Farem la gravació. Vale, corten. S'acaba. Corten. Cuela?